Doncs aquestes imatges que veuen corresponen a la prova de triatló coneguda com a Ironman, que es va celebrar a Lanzarote fa poc més d'una setmana i en la que hi van participar integrants del Club Gavà Triatló, entre ells el seu director esportiu, l'Ivane Ruzo, que a més va ser l'encarregat d'enregistrar aquestes imatges. Avui el tenim amb nosaltres, al plató del marcador, per explicar-nos com va anar aquest Ironman i perquè ens expliqui també més detalls d'aquest esport tan complet com és el triatló, un esport que, com sempre hem dit, inclou 3 disciplines diferents i que, per tant, és un esport molt complet. Inclou la cursa a peu, inclou la natació i inclou també la bicicleta. Ivan, bona nit. Què tal? Bona nit, com estem? Bé, doncs explica'ns una miqueta. Tu has acabat aquest Ironman, m'has comentat que tens el genoll una mica cascat i que no el vas poder acabar, però 8 integrants del club Gavà Triatló sí que ho han fet. Jo el vaig fer el 2008 i em va fascinar tant que aquest any com a director del Gavà Triatló vaig intentar engrescar una miqueta amb els companys perquè m'acompanyessin i féssim, en teoria tots, que al final ho han fet ells i jo he fet des de la retaguardia perquè no he pogut fer-lo per una petita lesió. Doncs aquest triatló, que és el de Lanzarote, que en teoria de les sèries d'Ironman és el més dur per el desnivell que hi ha a la bicicleta i perquè és una illa que fa molt de vent i el tram de ciclisme és molt dur. I són 3,8 quilòmetres nedant, 180 en bicicleta i 42 corrent i s'ha de fer el menys temps possible, però la clau és fer-ho. Deies que la clau és acabar, és arribar a la línia d'arribada i els 8 integrants del Club Gavà Triatló ho van aconseguir. Home, amb una prova tan llarga l'important és ser finisher, que es diu, et donen la medalla de finisher i és la recompensa final. Si quedes millor, doncs millor per tu, però el que realment és important és acabar la prova. Si et fixes, tothom que arriba a l'arribada, tothom arriba content. Amb una prova de distància més curta doncs és important quedar el 30 o el 40 o el 50, però en canvi una prova tan llarga la posició no compta, compta arribar, que ja és prou important. Després de 14, 15, 13 hores d'esforç, arribar ja és prou satisfacció com per estar content. I aguanta el cos, tantes hores corrents, tantes hores nedant i en bicicleta? Sembla mentida, però sí que aguanta, sí que aguanta. Jo també quan em plantejava fer el primer Ironman, que vaig fer-lo el 2006, també era inimaginable com podíem estar 12, 13, 14 hores fent esport, però al final, a còpia d'entrenar poquet a poquet, també s'ha d'intentar menjar durant la carrera, perquè si no menges res impossible acabar, això sí que és important, assimilar aquests aliments, doncs la gent ho fa, i 2.000 persones, o sigui que es pot fer. 2.000 persones, a més, hi havia una d'aquestes persones que és gavanenca i que va quedar entre els primers 200, no? Sí, el Jordi Vilà va fer una bona marca, va fer 11 hores 37 i va quedar a la posició 150-160, que està prou bé. Sí, és el seu segon Ironman. També s'ha de destacar que dels 8 components, 7 debutaven a la prova Ironman i debutaven a Lanzarote, que ja és per si prou dura. En canvi, el Jordi ja va fer el Challenge de Calella, el mes d'octubre, i el fet de tenir aquesta experiència és molt important a l'afrontar el segon Ironman, saber com et trobes, quan regular, quan menjar, i de fet es va demostrar fent una bona marca. Què es passa pel cap d'un triatleta quan està fent una prova tan llarga? Durant 1.000 coses, imagina't, 11 hores, 12, 13 hores tu sol, perquè vas sol nedant, vas sol en bicicleta i corrent, o sigui, ningú t'acompanya, ningú et pot ajudar, també és important tenir en compte que si punxes has de reparar tu la roda, si caus t'has d'aixecar, ningú et pot ajudar. Doncs 1.000 coses. Hi ha moments que et trobes molt bé i dius, menjo el món, i hi ha moments que dius, no puc més, i en moments que et trobes bé s'ha de ser pacient, perquè encara queda molt, i arribaran moments pitjors, i en moments que et trobes malament s'ha de ser també pacient, i dir, menjo, bec, baixo el ritme, però cadascú fa les seves pel·lícules, o sigui que moltes coses. Suposo, comentaves tu, que el més important és la preparació, l'entrenament. Com és un entrenament per preparar-se de cara a una prova tan llarga com aquesta? És complicat. Diuen que el complicat és la preparació, que no és el dia de la prova. Diuen que el dia de la prova, diuen i dic, i crec que és veritat, el dia de la prova el patiment és molt important els últims 20-25 quilòmetres de la prova perquè realment ja no pots més, però amb l'ànim de la gent acabes. El complicat és l'entrenament, combinar família, feina, entrenaments, amb tota aquesta d'entrenament. A més, si ara al mes de maig hem hagut d'entrenar novembre, desembre, gener, i ha sigut un hivern bastant fred i es fa un dia nedes, un dia corres, un dia fas bicicleta. No cada dia s'han de fer les 3 coses, que molta gent em diu com entrenar triatló? Cada dia he de nedar, fer bici i córrer? No cal, com a molt algun dia pots fer 2 coses, però entre les 3 no cal fer-ho cada dia, es fa.
I comentaves que tens problemes al genoll. Vas participar a la primera part de la triatló amb la... Primera i l'última, que això no ho saps. Sí? Em vaig retirar 2 vegades Sí. per ajudar els companys, que en teoria no es pot fer, però bueno, jo, com tenint l'inscripció pagada i el dorsal i tot, el que està clar és que ja que vaig a Lanzarote volia fer un entrenament, i un entrenament més real, que és la carrera en si, doncs és fer la carrera. De fet, faré un altre Ironman, si Déu vol, l'1 d'agost a Alemanya, i vaig fer la part de l'aigua com un mes amb el meu xip, amb el meu dorsal, i al sortir, doncs just sortir, vaig agafar la càmera i vaig gravar els companys. I a més, el que vaig fer és, la part final de la cursa a peu de la marató, doncs com una mica podia córrer, em vaig ficar el dorsal, em vaig ficar el xip i vaig acompanyar alguns companys també, i també vaig poder enregistrar unes gravacions, i bueno, vaig fer la part inicial i la part final, i com a mi vaig poder fer un bon entrenament, i vaig matar el gossanillo, que tot el dia veient com tothom competia i jo no podia, doncs va ser una miqueta dur, però bueno, content perquè tothom va acabar, o sigui que vaig fer feina d'entrenador, que si hagués competit no hagués pogut fer aquesta feina d'entrenador, d'aconsellar. També les dones em preguntaven quan ve un, quan ve un altre, doncs jo sabia quan venia un, quan l'altre, que si estigués competint no ho hagués pogut fer. Parlaves dels entrenaments, que no es fa les tres diferents proves al mateix dia. Una mica com són els entrenaments que feu al Club Gavà Triatló? A l'equip entrenem de manera conjunta 4 cops per setmana, els dimarts, els dijous, divendres i diumenge fem bicicleta. Els dimarts fem natació, dijous fem atletisme, divendres fem un altre cop natació, diumenge sortim en bicicleta. Doncs són entrenaments grupals en els quals jo indico l'entrenament que s'ha de fer, faig variacions en funció del nivell de cada persona, perquè hi ha nivells molt variats, des de nois amb 18 anys a gent amb 55, noies en diferents nivells, i bueno, fem entrenaments conjunts, i a part d'això jo envio un entrenament setmanal que ells fan també per la seva compte. O sigui que aquesta és la manera de treballar que tenim. Si algú té algun interès en venir algun dia, doncs simplement té que venir a provar. O sigui, no cal ser un superheroi ni ser supernoia, si hi ha gent alta, baixa, rossa, morena, grassos i prims. Estem veient imatges del triatló que es va fer fa també una setmana i escaig aquí a Gavà. Aquest any, a més, el Club Gavà Triatló té rècord d'integrants. Molta gent entrenant, molta gent preparant-se per fer duatlons. Nens també. Està de moda el triatló? Està molt de moda, és increïble. Hi ha una època que corre, que és una època de crisi, que la gent en teoria surt menys, que gasta menys. És un esport que està en auge. Som 95 persones a l'equip de triatló i realment està en auge. O sigui que hem doblat el número de socis d'un any per l'altre. I hi ha molts nens també i hi ha moltes noies. Hi ha 18 noies a l'equip, que això també penso que és important, que l'esport femení està poc fomentat, i en el nostre equip una porta a l'altra i són 18. Molt bé. I els nois i noies també fan un entrenament tan exigent adaptat a la seva edat? Sí que és exigent, és lúdic. Intento que sigui molt lúdic, que sigui jugat, però realment és una escola que s'està creant un ambient d'entrenament molt maco i es porten molt bé, i l'important és que crec que venen perquè els agrada. No venen com si fos una guarderia, venen perquè els agrada i estan entrenant molt bé. De fet, el triatló de Gavà que van fer infantil els va anar molt bé i entrenen dur, però aquí intentem que sigui d'una manera jugada. Ara estem a la temporada, diguéssim, al màxim nivell de la temporada de triatló. Quines són les proves que teniu a l'equip ara en les properes setmanes? Així importants, el triatló sprint de Manresa, del dia 12 de juny, intentarem assistir en massa. Som tants que la gent està competint i hi ha tanta oferta que tothom està competint a tot arreu. Intentem que sigui mínim, competim 3 persones a cada competició per puntuar per equips i per puntuar el rànquing català, però és important, Manresa és el 12 de juny, i també Balaguer, que és un mig Ironman, el 19 de juny, així de manera imminent. I amb el rànquing per equips que comentaves ara, a on esteu? Estem a segona divisió, i estem quarts o cinquens, i s'intenta pujar a primera divisió. O sigui que, bueno, i per això s'ha d'intentar puntuar per masculins i femenins, que la nostra baza és l'equip femení, perquè hi ha moltes proves que ni siquiera hi ha 3 equips que portin 3 noies. O sigui, únicament competint, puntuant i acabant, ja puntuem i ja ens donen un salt important a nivell de punts. O sigui que si pugem a primera, millor, i si no pugem, no passa res. El nostre objectiu és fer esport, passar-nos-ho bé i gaudir d'aquest esport, que és meravellós.